Bon dia, senyories. És comú escoltar la frase que el que mal comença mal acaba, o el que mal comença sol acabar mal. I en això pràcticament ja ho tinc tot dit. I és que a Compromís no ens fa gens de gràcia la idea que el debat i l'estratègia sobre el plurilingüisme comença a les Corts i comença des d'una proposta unilateral, remarque, unilateral, d'un partit polític. En qüestions com esta, trobo que el que hem de fer els polítics, en primer lloc, és escoltar. I, per tant, des de Compromís volem que el debat sobre el multilingüisme nasca d'un informe fet en neutral, d'un informe fet per experts. Aquest informe passa a la comunitat educativa, passa al Consell Escolar Valencià i després ja vindrà a les Corts, encara que tots i totes, senyories, hem de ser conscients que estem parlant d'un tema que és competència del Consell i no del legislatiu. Tanmateix, saben que tenen el compromís del conseller d'Educació, si present, de portar aquest debat a les Corts i no fer, com feia l'anterior govern, de dir este és del nostre sistema, si els agrada bé i si no també. És molt important, a l'hora de parlar de llengües en el sistema educatiu, partir de la realitat actual, partir d'un diagnòstic. I en aquest sentit, la conselleria està elaborant un informe de quina és la situació actual de les llengües en el nostre sistema educatiu. Trobem que la proposta de Ciutadans el que vol és començar la casa pel terrat i per això no estem d'acord. A més, és una proposta coixa perquè entenem que el que fa referència a les llengües no és només una qüestió educativa, és una qüestió social que s'ha de tindre també en compte en totes les administracions, en els mitjans de comunicació, pel que fa a l'audiovisual valencià, i per tant trobo que hem d'anar més enllà, hem d'anar més enllà. Diu un proverbi africà que per educar un xiquet fa falta tota la tribu, doncs bé, per a la gestió i capacitació de les llengües també. I pensem que el debat, quan comença i acaba amb el model lingüístic a les escoles, això no en tenim prou. La llengua és una matèria transversal. I us he de confessar que per a nosaltres seria més fàcil votar que sí. En aquest tipus és més normal que una força política diga vull l'ensenyament de tres llengües i que a continuació vinga altre grup polític, no, jo la vull de quatre i l'altre de cinc. I així comencem en un debat demagògic que, no tinguem dubte, les comunitats educatives no creuen en ell. Parlava vostè de que no volen apriorismes. Nosaltres entenem que en la seva proposta sí que hi ha apriorismes. De fet, parlen d'un pacte autonòmic per l'educació, però directament és una proposta unilateral de vostès. Nosaltres ens haurà agradat que abans de presentar un tema com este, en el que tots estem interessats, tots estem d'acord en l'ensenyament de les llengües, ens haurem primer sentat a parlar i haurem pogut anar més enllà de tot l'educatiu, conforme comentava abans. Però és que també li vaig dir una cosa. Parla del sistema proporcional d'ensenyament trilingüe i en això nosaltres no estem d'acord. Hi ha desenes d'informes de professionals, no vaig a centrar-me en els valencians ni espanyols, sinó europeus, que estan molt en contra de l'ensenyament proporcional perquè no partix de la realitat de la societat valenciana actual. Jo vaig dir-li una cosa que a lo millor li sorprèn. Hi ha molts d'aquests informes que li donen molta importància a la llengua minoritzada i no tanta a la llengua majoritària. I així entraríem en un debat sociolingüístic que crec que no és el moment. Conforme deia, la conselleria ja està treballant en el tema i en això el senyor conseller ens ha donat una lliçó. El senyor conseller ens ha donat una lliçó, justament pel que li comentava abans. S'ha fet un encàrrec a les universitats
valencianes i s'està diagnosticant quina és la situació actual, perquè volem partir de criteris tècnics i no criteris polítics. Volem partir d'un document, volem partir d'alguna cosa. I després ja li dic, vindrem a si les Corts tenen el compromís del conseller, encara que no siga una competència de les Corts, perquè saben que en aquesta legislatura se li està donant molta importància al Parlament i ha de ser així. Tenim la voluntat de crear aquesta comissió, però entenem que no d'aquesta manera i no en aquests moments. Però no és qüestió només d'una comissió. Ja l'he dit abans que el debat este ha d'eixir a la societat, al Consell Escolar, a les comunitats educatives i que, per tant, no hem de començar d'ací a les Corts. Per això, el que es demanem és que retiren la proposta i tractem aquest tema d'altra manera. Comencem a treballar des d'un document previ, comencem treballant en neutre i no des de la política, i jo crec que si realment el que no tenen és intencionalitat política, els serà molt fàcil retirar-la. Ara, si el que buscaven era un titular en la premsa de dir que els aldeanos i les aldeanes estem en contra de la comissió, ja ho poden dir, no passa res. El que sí que vull que quede clar és que nosaltres estem a favor de l'ensenyament de les llengües, estem molt d'acord en moltes de les coses que has dit, que fan que els joves estiguin més preparats, que fan que els joves tinguin més oportunitats de cara a trobar feina. És molt important en les relacions de l'exterior, també en les relacions comercials i empresarials, però insistim, començar aquest debat així en les Corts a través d'una proposta unilateral no és la nostra manera d'entendre l'estratègia que volen seguir de cara al multilingüisme. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jordi Juan.